Bueno, veient el partit i com a protagonista, considero, i ja ho hem parlat ara al final, que hem tirat la primera part i hem anat ara molt tota la segona. De positiva ens enduem la segona part, que ha sigut molt bona amb el joc de 5, però no podem regalar aquestes segones parts perquè la tercera nacional ja sabem que ens fa molt mal, molt mal, i no és la primera vegada que ens passa. Sí, sí, jo no soc un golejador, però he estat encertat avui i he pogut aportar els meus dos gols a l'Electrònic. Diria que el següent partit anem a Linyola, després anem a la pista també d'Esplugues, que és el primer classificat, o sigui, ens venen una sèrie de partits bastant complicats i després ja contra rivals de la nostra lliga.